responent a la pregunta que has fet tu de per què un ciutadà quan vota voldria que manara la persona a la que està votant, jo crec que un ciutadà quan vota, com ha dit Miquel, vota a un programa, vota unes propostes i també vota unes persones de les quals es fia, però clar, aquestes persones les representen i aquestes propostes són les que està d'acord i allí en l'Ajuntament el que es tracta és de debatre entre tots i veure què és el millor per al poble tenint en compte totes les opinions. Si n'hi ha una majoria absoluta és quan s'acaba este joc democràtic. De la mateixa manera, nosaltres hem plantejat propostes en l'Ajuntament per a que pugui haver més participació ciutadana i per a que puguen haver, per exemple, consultes democràtiques. Per què el senyor alcalde no va preguntar a la ciutadania de Xàtiva fent una consulta si volia que taparen la plaça de Bous i es gastaren 12 milions d'euros sense que no sabem ni per a què servissin? Si ho haurà preguntat, jo crec que la majoria de la ciutadania haurà dit que no, encara que en aquell moment sí que va treure majoria absoluta i que sí que tenia un alt percentatge de vots. Nosaltres creiem que s'ha de preguntar tota la ciutadania i s'ha de tindre l'opinió de la ciutadania en tot moment, no votar cada 4 anys i acabar, i no votar una persona que mane de tot, que lleva les competències al ple, com està ocorrent en l'Ajuntament de Xàtiva, que cada vegada té menys competències, només n'hi ha que veure el ple de demà, que només té un punt de l'ordre del dia, i ja està. Això creiem que no és democràcia.